constructor del laberint. También es el arquitecto como real, porque es como que como un sirviente del rey. És com... A veure, us poso un exemple actual. És com el constructor de la valla pels immigrants. Tràfic d'armes a altres països perquè puguin fer guerres. Un constructor de, o de presons, pot ser, o més que de presons, de fronteres. Vulguis o no, ja ha fet tot el mal que podia fer i no es pot tirar enrere.